No, no, m'he enterat ara perquè t'he vist, bueno, perquè vostè mateix m'ha parat i m'ha dit el que havia passat. I, bueno, clar, ha sigut una sorpresa. I era una dona d'una edat molt avançada i, a més, pues, anava molt malament de la vista, pràcticament era cega i, clar, com el que m'has explicat, pues, és lògic que passen aquestes coses. La seva edat i tot això, pues, clar, si ha anat a donar el gas i ha tardat, pues, el que passa sempre, un descuido, ha sigut un accident.